És que tu veu que no m'ho No, o sigui, perquè jo ho he viscut, no, personalment. He anat bueno, ja ho he dit, no? He anat a un institut que la majoria d'alumnes teníem orígens d'altres llocs, no? I jo me'n recordo fer sisè o sigui, bueno, la majoria de nens no s'apuntaven a un determinat institut perquè hi havia el mite que com que tenia una elevada taxa d'immigració, llavors el nivell educatiu era més baix i que llavors tu no tindràs les mateixes oportunitats. I jo, anant a aquest institut i dient, uah, superorgullosa, no? Uah, tens molt bona nota d'un examen. Ah, però és que no compta perquè tu vas allà. Clar, això que t'ho diguin fent segon d'ESO, no sé si et pot descoratjar, no? Jo suposo que vaig tenir la sort de tenir molt clar el que volia fer, no? Però un nen potser de 12-13 anys que encara s'està definint, que no sap què vol fer en la seva vida, que li vagin dient no, és que no podràs perquè el nivell educatiu és més baix, arribaràs, potser si vols fer batxillerat llavors els altres estaran més avançats i no et podràs posar al dia, no sé, però d'altra banda allà és on m'he trobat els millors docents.